bona tarda, companys. Doncs mira, tot el que he fet és passar-me fins a un dels llocs que a mi m'agrada. Sí, a mi m'agrada molts llocs del Camp de Tarragona, però on deies això de costar-me a la platja, per això tenim municipis com Salou, és que justament a Salou es viurà dintre de poc, aquest mes de novembre, el segon Salou Congrés. Un congrés molt important en el qual es tracta d'un tema tan important pel nostre territori com és el turisme, però que el que busca, al cap i a la fi, és innovar, és canviar, és millorar. I per parlar una mica de què consistirà aquest congrés, m'acompanya el Pere Granados, alcalde de Salou. Moltes gràcies per acompanyar-nos de nou a Casa Major. Moltes gràcies a vosaltres per invitar-nos. Tenim un congrés que se n'anarà el dia 10 de novembre. En aquest congrés serà un espai en el que es parlarà de talent, es parlarà d'innovació, es parlarà també d'estratègia i es parlarà també de tecnologia. Jo crec que és molt important per a les persones que tenen inquietud en el tema que seria el turisme i la indústria, que va dir en un patrón de coses que són noves, que aquí s'aplicaran moltíssimes coses. Nosaltres amb això també tenim més fer el Salou de l'Epicert, i d'aquesta evolució de talent i d'aquesta importació de talent per convertir el nostre municipi en un municipi turístic, evidentment que sí, però també industrial. Quan diem industrial hem de trencar els sistemes i fins i tot fins de tota la vida, perquè avui les tecnologies ens permeten tenir una indústria, un hub, startups que puguin treballar industrialment, però en el qual també hi ha l'ús. I per tant, això que pretén convertir-se en una economia més diversificada i que no hem de mirar, insisteixo, en la indústria habitual, sinó que hem de mirar en aquella indústria tecnològica que ens permet treballar el que és tota la qüestió turística i altres qüestions relacionades amb el món del turisme. Per tant, Salou també pot optar a ser un municipi amb indústria. És que al cap i a la fi, quan parlem de turisme, és un sector que coneixem molt bé al nostre territori, que es coneix molt bé aquí a Salou, però en tot cas és aquestes ganes, aquesta ambició, m'he quedat amb aquesta paraula, aquesta ambició de donar un passet més, no? Un passet més endavant. Bé, nosaltres, a veure, Salou és un en si mateix, és un municipi que està continuament. Salou sempre és molt bé. Aleshores, si això nosaltres ja teníem treballat la pandèmia amb programes específics de transformació del nostre municipi en un municipi sostenible, en el sentit més ample de la paraula, i en un municipi intel·ligent amb l'aplicació de la digitalització i de les noves tecnologies. Per tant, aquesta ambició el que fa justament és donar un pas cap endavant per tal de ser, en aquest cas, a través del Congrés, en un centre d'intercanvi d'experiències, d'idees, etc., per arribar a un seguit de conclusions i després aplicar la intervenció, que seria l'estratègia, és a dir, aplicar estratègies per desenvolupar aquest espai. I a més estem parlant d'una segona edició. Quan parlem de segona edició és perquè, un, la primera edició ha agradat l'experiència, però dos, potser també hi ha alguns aprenentatges. No sé si hi ha alguna novetat, algun canvi que heu plantejat per atacar aquesta segona edició. Bé, sempre les coses milloren quan el que és el format, no? Però, evidentment, el més important aquí és el contingut. Hi ha un contingut nou, estem parlant, com he dit anteriorment, del talent, estem parlant de la digitalització, de les tecnologies, estem parlant de les estratègies, etc. No? Per tant, és un tema que jo crec que és molt interessant quan parlem de l'indústria i de lo que és turisme, a veure quines conclusions es poden arribar. Perquè això, insisteixo, que sembla en principi incompatible, no ho és, perquè hem de mirar que és molt compatible la indústria tecnològica, la indústria digital, amb el que és el turisme. De fet, el sector, que jo dic indústria turística, el sector de turisme, això ja s'ha acabat, però la indústria turística és de les primeres que apliquen totes les innovacions que hi ha dins del que és el món tecnològic i digital. Per tant, Salou pot crear un hub on hi hagi startups i que es dediquin, en aquest sentit, a millorar encara més tota la gestió, tota la captació del que seria turisme de aquesta festa. Ja com has d'haver de preguntar, el fet de previsions de gent que pugui venir a acudir, a poder interessar-se per el que oferirà aquest congrés de Salou, a més un congrés que ho comentaves, va cridar l'atenció no tan sols de gent del territori més proper, sinó de fora de Catalunya. Sí, evidentment, els ponents són uns ponents que tenen moltíssima qualitat en el que és la seva experiència i el coneixement professional en diferents camps. És internacional, tant quan la missionalista, la càrrec del doctor professor Zahari, que és de Lisbon, que té la divisió més prestigiosa del món en el turisme, i a banda, és un honoris causa la família de totes les universitats espanyoles. És un gran talent, i jo crec que ens aportarà molt, però també hi ha
d'altres, com és Silicon Valley i altres professors i professores i experts, CEOs, etcètera, no són sempre mateixos que en aquest procés. No? En quant a la participació del públic, heu de pensar que hi ha molt de seguiment online i, per tant, es van quedar molts impressos en l'anterior edició de veure com ciutats molt grans, com era el cas de Sevilla, Madrid, Bilbao, etcètera, es connectava amb moltes persones per també ser que hi ha aquest procés. Aquesta segona vaga, jo crec que hi haurà molta més gent, perquè aquí ja veiem que és un procés consolidat i que té una transcendència i molt d'interès en quant a la matèria que s'ha de fer. Segona edició del Congrés Salou per parlar de totes aquestes innovacions en el camp de la tecnologia dins del sector turístic que es durà a terme aquí a Salou el 10 de novembre. En tot cas, Pere Granados, alcalde de Salou, moltes gràcies per haver-nos acompanyat un cop més que només uns minutets. Bé, moltes gràcies. Jo crec que per això també nosaltres estem més clars que aquí el territori, en aquest cas a Salou, té capacitat suficient per consolidar molt de talent en aquests congressos, i jo crec que és el primer que es fa en el nostre territori, i per tant s'ha de fer més que són l'Oratge, i aquí estem parlant de la nostra empresa. Per tant, s'ha de fer també una aposta. Des d'un passos endavant que es fan des del territori i des de Salou, companys, ja ho heu escoltat, 10 de novembre.